Benvinguts en aquest tercer capítol especial de Virus Popular. Ja sabeu que aquesta setmana l'estem dedicant a fer un especial Sant Jordi. El dilluns ho vam fer amb la Llibreria, vam parlar de lectura. El dimarts vam parlar de llengua amb la gent de la Incorrecta i avui toca parlar de paladar amb la Astrid Van Ginkel, que és ja una veterana aquí en el Virus Popular. La seva primera inclusió i la seva primera participació en aquest Virus Popular va tenir un èxit desbordant. A tothom li va interessar molt tot el que ens va explicar. I en aquesta setmana especial que hem volgut fer per al Virus Popular especial Sant Jordi, vam pensar, per què no la tornem a trucar a l'Astrid i parlem amb ella sobre les qualitats de les roses, ara que aquesta setmana se n'haurien de regalar moltes, però segurament serà una mica complicat. Esperem que el Sant Jordi del dia 23 de juliol pugui ser com un Sant Jordi normal, però aquí hem volgut fer això, parlar amb l'Astrid perquè ens expliqui, a part de l'opció de regal de la rosa, quines utilitats terapèutiques i gastronòmiques pot tenir aquesta flor. Astrid, com estàs? Bon dia. Bé, molt bé. Confinada, com tots. No sé si sortiré després del confinament jo. S'està tan bé aquí? Aquí sí està bé, no? Confinats a Argençola. Avui tenim, ja ho veiem, a través de la teva finestra i a través de la meva d'aquí, tenim a Santa Coloma de Farners i a Argençola un dia molt plujós. Això fa que en el vostre cas, com que esteu enmig de la natura i hi hagi molt mala cobertura, ho lamentem profundament. Intentarem en aquest vídeo complementar-lo amb vídeos, diguéssim, més clars i més definits de tot el que parlem avui. Però, vaja, no tenim una altra opció que tirar endavant i que el confinament i les videoconferències a vegades tenen aquestes històries. Esperem que la imatge es vagi recuperant una mica mentre anem explicant tot això. Però, vaja, Astrid, anem al gra, anem al que havíem parlat i el que ens proposes avui. Què tens per nosaltres, vinculat al món de les roses? Bé, vàrem pensar, no, Francesc, per què no fem una altra visió de la rosa? Ja sé que Sant Jordi és regalar roses cultivades, normalment en hivernacles, que no són les que parlarem avui, però vam pensar, hi ha altres roses que tenen moltes propietats, que són molt interessants i que potser hi ha gent que també vol saber què es poden fer amb elles, no? I entrant en això, ho dic perquè ara les he anat a recollir, estan xoves, tu pots imaginar que portem 3 dies aquí plovent, i aquesta seria una rosa molt habitual que les persones planten als seus jardins i als seus horts, una rosa no gaire aromàtica, però que seria potser una de les roses que regalaries per Sant Jordi. Però en aquest món de les roses, sobretot de les roses cultivades, és impressionant la quantitat d'espècies i de varietats que hi ha. Perquè a Catalunya, quina tipologia de roses teniu a Catalunya? Jo us volia explicar la diferència que hi hauria entre roses que faríem servir en alimentació cosmètica i per fer alguna prevenció o curar algun símptoma, de roses silvestres, roses salvatges que trobem, i la diferència entre algunes roses cultivades interessants que podem tenir a casa. De les roses silvestres, penseu que la majoria de gent pensa que quasi només hi ha el roser boscà, que és la rosa, ara em sortirà, la rosa canina, el roser boscà. Roser salvatge, gavarrera, tapaculs, grataculs, etc. Doncs aquesta rosa silvestre és una rosa molt freqüent, que creix des del nivell del mar fins a 1.800 metres d'alçada. Però a part d'aquesta rosa tan coneguda, hi ha com unes 20 espècies diferents, algunes molt minoritàries, algunes que creixen al nivell del mar i algunes que creixen a alta muntanya, a les zones altes del Pirineu. Bé, jo de totes aquestes silvestres us en volia parlar de 3. Una que és la rosa canina, que és el roser boscà, que ja us he comentat. L'altra, que és la rosa moscata, que és una rosa que seria la rosa mosqueta. És una rosa
introduïda. Què vol dir? Que en el seu moment es va cultivar i que s'està cultivant, però que s'ha naturalitzat molt bé i creix molt bé i s'escampa. I aquesta rosa també es creix a alta muntanya o a partir de 700 metres i una altra rosa, que és la rosa rubiginosa, que és la rosa rubí, la englantina, que és una altra rosa que també creix a partir de 700 metres d'alçada fins a 1.800. Les podríem trobar, aquestes roses les podríem trobar, diguéssim, a diferents indrets de Catalunya, per una banda, i la rosa que deies, la del mig, la mosqueta, és amb la que es coneix, amb la que es fa l'oli de mosqueta, entenc, Exacte, però deixa'm que comenti una cosa ara que ja que surt, no? Una de les coses que a vegades em fan moltes preguntes, no? I que hi ha molts dubtes és què és això de la rosa mosqueta? Bé, la rosa mosqueta és l'oli obtingut per pressió amb fred del fruit i la llavor de la rosa mosqueta. I quan a vegades la gent em diu però si jo poso a macerar, per exemple, fruits del roser boscà i els poso a macerar amb oli d'oliva o oli d'ametles, allò és oli de rosa mosqueta? No, no és oli de rosa mosqueta. Per què? Perquè l'oli de rosa mosqueta s'ha obtingut de les llavors i és molt ric en àcid linoleic i linolènic. I no és el mateix que utilitzar un altre oli vegetal. Quines propietats té aquest oli? Aquest oli de rosa mosqueta, que aquesta rosa mosqueta majoritàriament està cultivada a Xile i l'oli de rosa mosqueta que es venen al mercat europeu és procedent de Xile, doncs aquest oli de rosa mosqueta aplicat directament a la pell, via tòpica, té unes propietats molt interessants, cicatritzants, regeneradores, antiinflamatòries. Doncs hem parlat de les 3 roses silvestres que hi ha entremig d'unes 20 espècies diferents. I després us volia explicar de les roses cultivades. Com a roses cultivades, evidentment que qualsevol rosa ornamental és un plaer un ram, és un plaer la rosa en el jardí, etc. Però si les volem utilitzar a nivell alimentari, medicinal o cosmètic, l'ideal són unes altres 4. Una que seria la rosa mosqueta, que ja hem comentat, que també trobem silvestre, o que trobem naturalitzada. Després, el que seria la rosa centifòlia, que és aquesta, centifòlia perquè es refereix com a 100 fulles, però en realitat no es refereix a les fulles, sinó als pètals de la flor, que veieu que és molt tupida, amb molts pètals. Bé, aquesta seria una rosa que és un híbrid i que és la que se consideraria com la rosa antiga, quan era molt típic plantar-la a les masies, als horts, a les cases de pagès, era molt típic plantar-la. De fet, aquí a Cala Jerònima aquesta rosa centifòlia ja estava plantada. I aquesta rosa centifòlia... Aquesta és precisament la que no es regala per Sant Jordi, Exacte. Però és una rosa molt potent, amb molt valor, i doncs aquestes és el que això, quan tu parles amb gent o gent gran et diuen jo a casa tinc un roser de roses antigues, doncs seràs probablement centifòlia, però penseu que hi ha moltíssimes varietats i híbrids de fins i tot la rosa centifòlia. I és relativament senzill de trobar-la en un garden o és relativament senzilla. Una altra de les roses que tenim a casa, que és aquesta, és la rosa damascena, que seria la rosa de Damasc, perquè es considera que era originària de Damasc, de Síria. I també és un híbrid de diferents roses gàl·liques amb altres espècies. Bé, aquesta rosa de Damasc té un aroma excepcional, doncs la rosa centifòlia té una olor. M'agradaria que estiguéssiu aquí perquè així us podríeu imaginar, no? És una olor de rosa, però una olor dolça, com que et recorda la mel. I, en canvi, la rosa de Damasc, la rosa damascena, és una olor molt fresca, olor a rosa, però amb tonalitat, així tons cítrics,
doncs, molt fresca, molt refrescant. Amb quin inconvenient? Doncs amb l'inconvenient de que la rosa centifòlia aguanta moltíssim la rosa en el roser i si un dia et despistes d'anar a buscar les roses no passa res. La rosa de damasc es recull cada dia. Cada dia has d'anar-la a buscar perquè els pètals són molt dehiscents, cauen de seguida i doncs aquests pètals si et despistes un dia, bé, jo ahir que plovia ja no hi vaig anar i en tenia un munt d'obertes que ja estaven bastant justetes. Algun consell per la gent per poder-les cuidar i perquè durin força i perquè, diguéssim, quan explosionin estiguin al màxim de boniques? A nivell de cultiu es cultivarien com una rosa qualsevol. L'únic que a nivell de recol·lecció, la damascena sí que la tens que anar recollint o cada dia o cada 2 dies perquè si no, no vas bé. Jo què faig normalment? Si vull fer algun preparat com farem avui al cava, doncs les poso en un recipient, en un tupper o el que sigui a la nevera. Hem perdut la connexió amb l'Astrid. Realment això és el directe pur i dur d'aquestes connexions que fem a Virus Popular. Esperem poder reprendre aquesta connexió amb l'Astrid. Mirarem de poder parlar amb ella, aviam si podem acabar aquesta xerrada tan interessant sobre les roses i sobre els seus usos terapèutics i també els seus usos gastronòmics. A veure si és factible aquesta connexió. Llavors, podem, si vols, continuar des d'allà mateix. Vale. Com veieu, l'Astrid és un pou de saviesa, ja ho vam veure en l'última connexió, a l'últim capítol que vam fer amb ella. Recordeu que l'Astrid és consultora i divulgadora de les plantes i també la responsable de Fitomont. Astrid, continuant amb el tema de les roses, quines són les propietats que en podem extreure d'aquestes roses que ens estàs presentant? Tant la rosa damascena com la rosa centifòlia tindrien diverses opcions. Una seria el que és l'oli essencial i l'hidrolat. L'oli essencial i l'hidrolat s'obtenen mitjançant una destil·lació per arrossegament de vapor. I això és molt difícil de poder-ho fer a casa. Imagina't, per obtenir 1 quilo d'oli essencial de rosa damascena es necessiten de 3 a 5 tonelades de pètals de rosa. Per això és tan car. O sigui, 1 quilo d'oli de rosa damascena pot costar 7.000 euros. Perquè ve ser com de caviar o... Quasi bé, no? Llavors és molt difícil i és un oli que normalment és molt adulterat. Llavors t'has de fixar molt bé perquè en realitat barrejant 5 o 6 compostos químics es aconsegueix un aroma de roses que és en realitat el que es fa servir habitualment. És a dir, el que li diuen l'essència de roses són 5 o 6 compostos sintètics barrejats que et recorda l'aroma de les roses. Evidentment, no és com això, però sí que et recorda. Llavors, aquest oli essencial té propietats antidepressives, tranquil·litzants, per l'estrès, etc. Per tant, és un oli essencial molt interessant, i més aquests dies. Però ja us dic que és bastant complicat d'aconseguir-lo. Penseu que els ayurvedes, a la cultura veda de la Índia, feien servir l'oli essencial de la rosa damascena en forma de massatges, barrejat a un 2,5%, el feien servir, aquest oli vegetal per massatges, per fer fora els pensaments negatius i per clarificar la ment, etc. Bé, l'oli essencial que s'obté per la destil·lació va acompanyat amb una aigua, que és el que s'anomena hidrolat. Aquesta aigua té gotetes molt petites d'oli essencial en el seu interior i té unes propietats molt interessants com un tònic per la pell, per pells que pot ser pell seca, és com un tònic facial. El que hem d'anar molt en compte és que quan aquest tònic facial hi ha gent que et diu no, jo em faig l'aigua de roses a casa,
fent una infusió dels pètals d'aquesta rosa, doncs aquesta infusió conté molts tanins, que són molt astringents perquè les roses tenen molts tanins. I llavors aquesta aigua de roses neteja la pell, abans no hi havia gaire aigua i just les dones es netejaven una mica amb l'aigua de roses, però no és molt bona per pells molt, molt seques, diria, aquesta aigua de roses feta a casa. Però el més habitual al mercat és trobar aigua de roses que en realitat no està aromatitzada, no és hidrolat, sinó que és aigua barrejada amb els compostos químics que donen l'aroma de l'essència. Podreu saber-ho si a l'agitar el pot us fa com una bromera, que això són els emulgents, etc. I d'aquesta manera podreu saber que no és natural. De la rosa centifolia no s'obté tant l'oli essencial, sinó que s'obté una substància que se li diu l'absolut. Què vol dir? Els pètals de la rosa centifolia el que se feien és, se li extreu amb substàncies químiques. Per obtenir 1 quilo d'absolut només es necessiten 400 quilos de pètals de rosa centifolia i aquest absolut va sobretot per fer perfums, en el sector de perfumeria. Aquí tindríem una mica explicat el que seria l'oli essencial i l'hidrolat, que serà difícil això, que ho feu a casa i que l'únic que podreu fer és l'aigua de roses, que si de cas ja faré un post i ho deixaré explicat o ho penjaré a les xarxes o ho penjaré al blog, on sigui, i ja us ho deixaré explicat. Serà perfecte que ens complementis tota aquesta informació també a través de les teves xarxes socials, perquè, vaja, hi ha molta informació i molt detallada i, sobretot, maneres de fer, que també són interessants que la gent sàpiga per aconseguir aquests compostos que són interessants per tractar-nos. Bé, què més podem fer amb els pètals? Els podem assecar, aquests pètals assecats podríem fer infusió, podríem fer l'aigua de roses o es pot cuinar amb els pètals secs, fent, per exemple, motorant-los, fent pols i utilitzant-los en la cuina per fer una salsa. Per exemple, és molt freqüent a les zones àrabs o a l'antiga Pèrsia, cuinar amb pètals de rosa. I, per exemple, un dels plats estrella que tenen és el pollastre a la rosa, que és deliciós. Llavors ho aniré explicant. El tema de la infusió, quines propietats té com a infusió? I gastronòmicament, amb aquesta recepta que ens deien, també quines propietats té? La infusió dels pètals de rosa realment és aromàtica i s'ha fet servir tradicionalment a nivell medicinal per diverses coses. A nivell oficial o clínic, els pètals de rosa es recomanen, imagina't, en forma d'infusió, es recomanen quan hi ha dolor per casos d'osteoartrosis. Això està en una monografia de l'ESCOP. Però a nivell tradicional, doncs, això els fruits, a nivell tradicional, els fruits s'han fet servir més perquè són molt rics en vitamina C i s'han fet servir com un complement a nivell respiratori. Els fruits. Els fruits de les roses silvestres, però els pètals, com que són bastant astringents, etc., el que se solen fer és aigües per casos de diarrea, és a dir, infusions en casos que hi hagi diarrea, i també per glopejar en els casos que hi hagi inflamacions de la gola, de la faringe, en forma de gargarismes. En aquests casos això està demostrat així quasi científicament i és possible perquè apareixen les monografies, i també via tòpica en forma de compreses, el líquid de la infusió, en forma de compreses via tòpica per també inflamacions de la pell, etc. A nivell tradicional, per exemple, i a nivell etnobotànic, la majoria de recerques etnobotàniques de la infusió dels pètals de les roses era per exemple, quan tenies una hemorràgia nasal i hi havia
nens que tenien molt sovint hemorràgies, doncs es feien una infusió i el cotofluix es sucava en aquella aigua i tapaves les hemorràgies nasals. O en casos que tinguessis també diarrea. Per què? Perquè les roses ja he dit que eren molt riques en tanins i els tanins són astringents i fan dues funcions. Via interna ressequen i, per tant, xuclen l'aigua i ajuden en una diarrea, i via externa també xuclen o ajuden a ressecar i ajuden a curar ferides. Astrid, probablement no tenim una molt bona imatge, però vaja, és el que ens permet ara mateix la connexió que tenim. Escolta'm, ja per anar acabant, quins preparats ens has fet aquí? Quins consells es pots donar vinculat també al tema gastronòmic que ara encetaves? El que ja he comentat també una mica abans d'usos gastronòmics dels pètals de rosa, com que en realitat no fas servir tants pètals de rosa i els afegeixes frescos, el contingut amb tanins és menor. Però si realment hi ha algú que es tingui que no li interessi per res anar rastret, perquè ja hi va, doncs que no els utilitzi o els utilitzis just per aromatitzar i només en tasti un. I això que he comentat abans, tant pots fer bunyols, com tempures, com marmelades, licors, etc. Amb els fruits de les gavarreres del roser boscà, que es recullen a la tardor, podríem fer marmelades, podríem fer licors, podríem fer infusions, perquè són molt rics en vitamina C, i amb els pètals de la rosa, una de les opcions que jo us he portat avui és fer cava de pètals de rosa. Per aquest cava necessitem 3 litres d'aigua, una llimona per cada litre, per tant, aquí hi ha 3 llimones tallades, i després aquí hi ha 275 grams de sucre. La proporció pot variar de més a menys. Pot ser 125 grams de sucre per litre o en pot ser una mica més. I aquí el que es fa és, jo ja he remenat perquè el sucre s'hagi diluït en l'aigua, de manera que aquí ja està el sucre ben diluït. No utilitzo ni sucre moreno ni altres sucres, sinó el sucre refinat. És quasi bé per l'únic que faig servir sucre refinat, perquè si no, en comptes de tenir un color rosa al cava, perquè aquí veieu una ampolla de cava de l'any passat, en comptes de ser rosa, aquest cava acaba sent marró i no és tan bonic, no és tan representatiu amb allò que t'acabes bevent. I llavors aquí dintre acabes posant pètals de rosa, que jo de rosa de mastena no n'havia fet mai encara. I la veritat és que em ve molt de gust poder-ne fer, perquè sempre havia fet cava de pètals de rosa centifòlia. I fins aquest any no tinc suficient quantitat de pètals de rosa de mastena com per poder fer el cava. Ja veus que no li trec la part verda. Aquesta part verda en realitat està bona, no és molt astringent, de manera que no li aportarà res dolent al cava. I doncs aquest cava, aquest recipient ja veus més o menys que he posat un cistellet ple de pètals de la rosa, el barrejo ben barrejat, mireu, el barrejo ben barrejat, i aquí acabaré d'afegir un altre litre d'aigua, perquè aquí només hi havia 2 i amb aquest farem el tercer litre d'aigua. Molt bé. No el deixeu que pugi molt amunt, perquè si no se us sobreeixirà. Ara el que seria tapar amb un tap que just tapi, però no tapi hermèticament. Jo aquí no ho trauré, però veieu? No tanca hermèticament. I això ho deixarem a algun lloc a fora
que li toqui el sol, directament al sol. En aquest cas, és dels pocs preparats que jo faig realment a ple sol. Uns quants dies? El sol i serena, abans, quan es deia sol i serena, volia dir en una finestra, que li tocava el sol relativament, en un cobert, perquè la diferència de temperatura entre el dia i la nit ajudava a extreure principis actius, etc. En aquest cas, a ple sol. Com que avui plou molt, fins que no deixi de ploure dijous, no ho trauré a fora. I aniré veient, perquè en qüestió de 3-5 dies començaré a veure com aquesta aigua comença a canviar de color i es fa molt més rosa. Cada dia faig una agitació, d'acord? I aquesta cada vegada és més rosa i comencen a pujar unes bombolletes cap aquí a dalt. Aquestes bombolletes m'indiquen que ja ha començat la primera fermentació. És a dir, els llevats que hi ha als pètals de la rosa s'alimenten del sucre que hem afegit, la llimona dona un pH determinat molt interessant per a aquest creixement i aquests llevats comencen a fer gas perquè s'estan alimentant d'aquest sucre. Al cap d'aquests més o menys 5 dies, si veieu que està molt núvol i doncs us espereu una setmana. Jo, quan faig el cava de violetes, que és més al febrer-març, m'espero a vegades fins a 10 dies o 2 setmanes. Tens que anar mirant. Al cap d'aquests dies que ja vegis que hi ha les bombolletes, coles tot això, ho filtres i ho acabes posant en una ampolla que tanqui hermèticament. D'acord? I ho deixes reposar entre 3 mesos, per 3 setmanes, un mes. Què passarà? Aquí estaran fent la segona fermentació. Això és com el cava. Els llevats a nivell anaeròbic, sense gas, acaben utilitzant els sucres que queden per fer gas i fer una miqueta d'alcohol. De manera que això realment, molt com molt, té de 1 a 3 graus alcohòlics. Vull dir que ho poden beure els nens sense cap tipus de problemes. Molt bé, al cap d'un mes, a temperatura ambient, ja podem posar a la nevera en fresc perquè ja ens el podrem beure. Aquest no l'obriré perquè és l'última ampolla de rosa que em queda i l'obrirem amb alguna d'aquestes festes de confinament. Podem i tot esperar a trobar-nos plegats i degustar-la, si et sembla, també. O fem això, o ja tindré de cava nou i no em faltarà, de cava no em faltarà. Astrid, molt breument, perquè ja no ens queda pràcticament temps, podríem dir que la rosa és la reina de les flors o no? O és l'hem agafat així, l'hem institucionalitzat d'alguna manera perquè és festa de Sant Jordi i en canvi hi ha altres plantes amb moltes més propietats que no pas la rosa? Jo penso, a vegades penso, quan penso en el tema de Sant Jordi, i Sant Jordi, la rosa, etc., penso, no sé què va ser abans, no? Què va ser abans? Allò com l'ou i la gallina. Doncs la rosa sí o sí floreix ara, almenys en les nostres contrades, no? I per tant en aquesta tradició. Llavors, si havia de ser el Sant Jordi, hi havia d'haver rosa, havien d'haver els llibres, no sé, però si hi havia rosa, havia de ser ara. És evident que és així, a més els catalans ja fa molt temps que venim practicant aquest sana costum de celebrar el Sant Jordi amb una rosa i un llibre. Per cert, feies una pregunta que potser la podríem introduir en el Kahoot especial Sant Jordi que farem aquest diumenge, que ja sabeu, els que ens esteu mirant, us recordem que us podeu inscriure a la pàgina web de viruspopular.cat, tant per si voleu optar a concursar en aquest Kahoot i endur-vos la viruspanera, com si sou entitat o si sou una empresa que vulgui participar amb algun regal per nodrir aquesta viruspanera, com ha fet, per exemple, l'Astrid, que ha tornat a regalar una visita a Argençola
guiada per ella per conèixer la realitat etnobotànica que tenen en aquest paratge increïble del seu poble. Astrid, moltes gràcies. Sabeu que l'Astrid és consultora i divulgadora de les plantes i a més és la responsable de Fitomont. A més és una persona encantadora i que sempre que li demanem un favor en forma de capítol del virus popular ens el fa sense cap mena de problema. Astrid, moltes gràcies per la teva sabidoria, per l'estona que t'hem pres i, escolta, bon confinament o bon final de confinament o bon desconfinament, ja no sé com se li ha de dir, i que aviat ens puguem veure i també puguem gaudir de tots aquests productes que tens i d'aquest entorn tan maco. Moltes gràcies a vosaltres per tota la feina que feu i per poder posar paraules en els mitjans, en les xarxes, per poder divulgar. Moltes gràcies, Astrid. Fins aviat. Adéu. Vinga, adéu. Llàstima que no es vegin les gallines avui. Ah, sí, bueno, les podies tenir a casa. Home, va ser un factor d'èxit. I tant, crec que la podríem posar per aquí al balcó, no?